Normalment, quan volen donar, solen anirar a un acte a Mallorca. A mi que sí, per tot l'hora solen anirar, perquè saben, que hi ha una part del poble que s'ha prejudicat. Oh, sí. Per donar solen anirar a ser un acte sempre les toquem això. Espera que hi hagi un punt de veure. Gràcies.